Sí, i és que ens fa molta il·lusió dir que han vingut a acompanyar-nos en aquest acte els representants de molts indrets de Catalunya. Així que no els fem esperar més i donem-los la benvinguda com es mereixen. Des de la comarca de l'Anoia, des d'Òdena, Areuet d'Òdena 2019, Nel Casanova, Pobilleta d'Òdena 2019, Ivet Jara, Beatriz d'Òdena 2019, Pep Mensa, Ana Bertena, Tamara d'Òdena 2019, Álvaro Clavel, Areu d'Òdena 2019, Tamara Contreras, Pubia d'Òdena 2019. Gerard Badia, Ovella de Massanet de la Selva 2019, Virgínia Nieto.
Laura
moment que tots fa temps que esperem, veure els nostres representants fer la seva última entrada abans de tancar aquesta tarda. Així doncs, donem la benvinguda... Espera, espera. Mira què posa aquí. Clar, no, però és el que veureu. Jo de fet he de preguntar amb tu. Home, però no t'anota, és que avui has de fer cas a la caixa de l'any passat, el 2018. Home, doncs s'ha de veure espavila una mica. Hauries d'anar a canviar-te, perquè has de fer entrada, en plana. Bueno, però segur que el veureu que el cap tindrem aquí per presentar aquest número, no? Home, sí, però com ho fem? Vull dir, ja he tingut uns adeus, ja, com ho fem? Va, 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 ja sí. Va, sí, tu, mira, jo ens feu uns sortets com el dels àngels. En plan, uns sortets, doncs, d'hereus, d'hereus, i... Tu sempre estàs amb el futbol. Bueno, doncs, ja s'ho sé bé, ja. A més, tu els coneixes tots, des que els presentes, fas un sortet i ja està. El que surti, doncs, no. Vale, vale, bueno, hem de connectar-les i tot. Bueno, però tu vés a canviar, vés a canviar, vinga. Bueno, no li direm que no ve del seu comiat. Anem a fer uns sortets de la Champions dels hereus. Va a la festa i jo puc assegurar-te no li deixi entrar, perquè si no tindrà un problema. Assegurar-te. Wow, estic molt content de guanyar, és la primera cosa que guanyo i vull agrair al meu equip tècnic, Àlex Pérez, a Martí Coral, a meva germana, a Raquel, a Toni Gravació, a Júlia, i sobretot a una persona molt especial, mama, gràcies per tot l'esforç que has fet dia darrere dia, sincerament t'estimo. És la meva germana. Gràcies, Pere. Jo crec que el cognom no ens indica això. Home, i què m'ha tocat? Doncs haver de presentar amb mi, si no et sembla malament. Un altre cop? Hòstia. És el primer cop que presentem junts. Ja, però l'any passat ja vas presentar i... No, però l'any passat t'arrocaves jo, Miquel. És que aquest any no m'he preparat res per ficar-me amb la i el xat. Home, però és que a veure, ja t'hi vas posar prou l'any passat, ja vam omplir el cúpul, l'Anna ja va passar molta per l'any passat. Home, va passar moltíssim, els amics de l'Anna estan aquí només per tu. Home, i tant, i tant. Font de sur! I tant! Però, si has acabat el teu xoc, anem amb l'acte, no? Bé, doncs ara que tenim un presentador perquè ens acompanyi durant aquest acte, no ens allargarem més i rebrem amb un fort aplaudiment de Piera d'aquest any. Doncs, si vol, posem-nos en peu, perquè ha arribat la dameta de Piera 2018, Laia Gorrià, que l'acompanya Pilar Hernández, la seva mare.
Judith Solías, la companya Agustín Sánchez. Es disculpa perquè s'ha posat malalta justament avui i doncs no ha pogut assistir a l'acte, però bé, els que sabem que esteu esperant. Hereu de Piera 2018 i hereu de Piera 2017, Jordi Vallès. Dama de Piera 2017 i companya de Piera 2018, Anna Mata, acompanya el dret de la Piera, la gran de Piera i Jordi Vallès, alcalde de la nostra Piera. Ara que ja hi som tots, demanem la presència a l'escenari de l'alcalde de Piera, Jordi Madrid i Roca, que ens dirigirà algunes paraules. Hola, bon vespre a tots. Sigueu tots molt benvinguts aquí a la Vila de Piera i en especial aquí a aquesta festa que fem ja tradicionalment cada any de comiat dels que ens apareixen i de proclamació dels que entraran amb molta il·lusió. Hem preparat una festa amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb moltes novetats i amb ganes que ens ho passem tots molt bé. Jo, com cada any des de l'Ajuntament de Piera, el que fem és agrair a la gent, en aquest cas a la gent que tira endavant el viatge, a la Teresa, al Josep, a la Vicky i tota la gent que està darrere del viatge, perquè gràcies a ells el viatge de Piera té una gran força. I els pobles que cuiden la seva tradició són els pobles que cuiden el seu futur. Sense tradició, sense record, no tenim futur. Per tant, gràcies a la feina que feu i, com sabeu, un grup de suport sempre de l'Ajuntament de Piera. Res, la meva part és més, que sigueu molt benvinguts, us ho passeu molt i molt bé, que disfruteu també de la Festa Major de Piera, que avui, els que no us ho pilleu, avui és Festa Major de Piera i dura uns quants dies, per tant, us podeu estar convidats i quedeu-vos molts dies. Casa de la Teresa i el Josep hi ha molts llocs, casa de la Vicky també, és a dir que per tant teniu molt espai, menjar, macarrons, ja ho sabeu, per tant, que comença la festa. Gràcies, senyor alcalde. Abans hem dit que ens feia molta il·lusió que hi hagués tant pobillatge de la resta de Catalunya i per tant, ara és el moment que mínimament tingueu el vostre protagonisme i és per això que demanem la presència a l'escenari de Mariona Segués, primera dama de la Catalunya Central 2019, Neus Codina, pobilla de les comarques gironines 2018, Albert Colell, hereu de Catalunya 2018 i Laura Alguer, pobilla de Catalunya 2018, perquè ens dirigeixin unes paraules. d'Aràbia Saudí i dels Emirats Àrabs. Es queda òrfana en un espai en guerra, on la crisi humanitària és més que evident i on fugir per sobreviure és el pa de cada dia. Ella es diu Ailan, té 16 anys, i un desembre de 2018 va ser violat per un milicià afí als islamistes, també a Yemen, concretament a Taiz, ciutat assetjada per la falta de seguretat i la debilitat de les institucions, on les violacions a menors són reiterades. Ella és la Shata Al-Kati, d'una de 25 anys, que emprèn camí de Hudaira a Aden. 3 dies de patiment que se li fan eterns. Projectils, coets aèris, mines terrestres i cossos morts fets bocins que s'interposen al seu pas. Plora i crida, pensa que morirà. Ella es diu Azima i és la mare de la Gideon. Amb tan sols 2 anys, el seu fill es troba detingut il·legalment en una presó de màxima seguretat a Maiduguri, Nigèria. Víctima d'abusos sexuals per part de recluses adults amb qui es veu obligat a compartir cel·la. La mare, mentrestant, es troba refugiada en un camp controlat per militars, on es veu obligada a facilitar favors sexuals a canvi d'aliment. Sobreviu a menys de mig litre d'aigua al dia i no té accés a cap tipus d'assistència mèdica. Ella també té nom, i es diu Fatuma Adin Hassan.
i viu en un llogaret anomenat Baidoa, a Somàlia. Als 5 anys pateix una mutilació genital, amb una risc de contraure una infecció. Als 12 és obligada a casar-se amb el seu tiet, que li triplica l'edat, deixant embarassada. Com moltes noies que pateixen un embaràs precoç, sofreix una fístula obstètrica, provocant el repudi del seu marit i de la seva família. En conseqüència, en un país on els crims d'honor estan a l'ordre del dia, Fatuma és acusada de malmetre la imatge familiar i és posteriorment assassinada. Totes i cada una d'aquestes històries són 100% reals. Són 6 vides de 6 persones diferents. Totes elles són com tu, com nosaltres, tan sols amb una petita, amb una dissemblança que marca una gran diferència. Elles no han tingut la mateixa sort. Elles, pel simple fet de ser d'on són, han de fer front a una vida plena d'injustícia, on els seus drets humans són completament vulnerats i les seves vides no tenen cap tipus de valor. No sé vosaltres, però jo moltíssimes vegades m'he plantejat tot el poder que té l'atzar, aquell atzar que ens faci d'aquí o d'allà, el mateix que ens classifica com minors de fira. Tres úniques opcions, primer, segon o tercer món. A partir d'aquí ja és qüestió de sort. Perquè sí, nosaltres, quantes vegades ens hem queixat del preu excessiu d'una sessió de cine el dissabte tarda? Quantes vegades hem pensat que s'acabava el món a no veure cartella de cobertura a la pantalla dels nostres telèfons mòbils? Quantes vegades ens hem ofegat en un got d'aigua a sentir per les notícies que el servei de metro romandria en serveis mínims de 9 per vaga? Perquè jo moltíssimes, en soc conscient, és el que té nascut al primer món, que les nostres màximes preocupacions es basen en això, problemes de primer món. Ara bé, mentre ens ofeguem en qüestions merament insignificants, hem de tenir present els problemes reals, que els problemes reals continuen existint. Potser no a casa, però una mica més enllà. Hem de ser conscients de la realitat que ens envolta. Intentar saber què és el que està passant fora de la nostra bombolla. I ja posades a demanar perquè no sé la veu d'aquelles que malauradament no en tenen. Es tracta de valorar la vida, de ser conscients dia rere dia que hem tingut sort, que som unes afortunades, que aquell dia l'atzar va jugar a favor nostre. Perquè sí, jo a partir d'avui apreciaré molt més cada detall per insignificant que em pugui semblar. I espero que vosaltres també. Crec que és el mínim que podem fer. Estic segura que la Botaina, l'Ailan, la Xaza, la Zima, la Yadele i la Fatuma ho farien per nosaltres. I dit això, donar a conèixer que dins de la meva gran sort n'he tingut una altra de més petita, que és haver sabut de l'existència d'un poble situat al sud-oest de la comarca de l'Anoia, Figuera. I com no, haver-vos conegut a vosaltres, que callana. Perquè és fàcil sentir-se afortunada quan tens motius. I jo els tinc a vosaltres. Ara mateix només em surt donar-vos les gràcies pel simple fet d'haver-hi estat des del primer moment, perquè no hi ha record que li falti un nombre. Perquè heu estat la vitalitat del poblatge en cada record de Catalunya. Anna, a tu dir-te que ets d'energia, aquella força i ganes de viure que a vegades fan, que a vegades fan tanta falta. Perquè sigui de dia o de nit, brilles per tu sola i enlluernes tothom que està al teu costat. No he conegut persona amb més confiança en un mateix que tu i per això t'admiro tant. Me'n recordo i me'n recordaré sempre d'aquell dia a casa. No sé què vas dir, però va haver-hi alguna cosa que ens va unir. Espero que sàpigues les taules que trossit a la meva banda és més útil. I tu, Queca, no sé què dir-te. Et diria moltes coses i a la vegada una paraula ja faria. Així de simple com tu, perquè amb la tonteria de vull un kiwi, vull un kiwi i al final t'estimo i tot. Ets de les millors persones que una pot conèixer aquest pobillatge. I ho dic per, i no ho dic per cada dia, en sèrio. Vull que sàpigues que tinc a la llista de gent que val la pena. Aquella que quan tot acabi, trucaré tant en tant per demanar-te com estàs. Perquè el que tinc clar és que no vull perdre. Us estimo molt, no sabeu com us trobaré a faltar. Visca la llibertat, visca Piera i el seu tomb a Càrcer, visca la Catalunya Central i visca Catalunya. Algun guió per saber on començar? Se sol buscar alguna frase d'algun grup de música, algun vers d'algun poeta o alguna cita d'un escriptor. I després, després toca saludar. Rebre autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, els habitants del poble, en aquest cas, piarencs i piarenques, i els membres del poblatge que aquell dia hi necessiten algú a dir, el poble tip, en qüestió. I ara comença la part més difícil, pensar una idea sobre la qual generar el discurs. Ha de ser un tema que no hagi estat tractat.
I si ho ha estat, buscar la manera més original per tornar-lo a esmentar. Buscar quelcom que sigui capaç de captar l'atenció a la gent, les proves exactes, ni una més ni una menys, per mantenir aquesta atenció fins al final. Els temes d'actualitat solen ser un fàcil recurs. Parlar de notícies, de política, de guerres... Avui serien paraules sobre el canvi climàtic, la situació de repressió del nostre país o els refugiats. Buscar el que va passar fa uns anys, recalcar la història del poble en qüestió o fer-ne una reflexió en general. I si cap et sembla suficientment convincent, sempre pots buscar les característiques de l'indret d'allà on parles i arriscar-te a explicar-les als propis pianencs, les virtuts i defectes de la seva vila. Però això ja és més difícil, perquè qui millor que els del propi lloc per parlar de casa seva? Nosaltres, com a molt, podem parlar del que ens semblen els seus edificis, les seves tradicions o la seva història. I no ens oblidem de la manera de llegir-lo. Has de saber modular bé la veu, fer les pauses correctes. Si no, ningú no captarà res del que expliques. Són tants els discursos que al final es fan una mica repetitius, no? Els joves, és molt complicat fer-nos escoltar. La nostra edat és un topall que fa pensar que no tenim opinió, que no vivim la política actual i que el futur és una cosa llunyana que ens despreocupa. Però som nosaltres els que hem de construir aquest futur. No tenim gaires vies per fer-nos sentir. Els discursos. Moment que ens donen un micròfon i tenim 2 minuts per deixar via lliure la nostra opinió. S'han convertit en un gest protocolari, un afegit a l'acte al qual no prestem atenció i l'únic moment en el qual la veu de tots els joves és realment la protagonista. Però hi ha una cosa que no ens podem oblidar en un discurs, perquè, tot i ser la darrera, potser és una de les més importants. S'ha de parlar d'ells, els protagonistes de l'acte, els qui caduquen. Potser la part més sentimental, el moment del discurs on, davant de tothom, reconeixem la feina que han fet cadascun d'ells. I, finalment, engrescar els nous a fer noves sortides, tant els qui sortiran com els qui fa poc que han entrat en aquest món. Que vagin a tot arreu i que, independentment de qui caduqui, de qui vagi o de quin grup hi toqui, que en aquesta gran família sempre hi acabaràs trobant algú que t'estendrà la mà. Però plasmar totes les vivències i el que ens han donat ells dos és molt difícil, i més en poques paraules. Que s'han fet valer dins el pubillatge, crec que ja ho saben. Mai acabes de trobar exactament què dir, l'adjectiu necessari o expressar el sentiment pertinent. Això només ho sabem fer molt pocs. Potser ni tan sols siguin pocs. Potser senzillament ningú tingui la capacitat de fer-ho. Si les paraules i per extensió el llenguatge generalitza i uniformitza tota la nostra realitat, resulta inevitable que a l'hora d'expressar-nos i definir, cap frase ni cap lletra pugui transmetre allò que un vol. Potser per això avui em trobo en la contradicció de que l'única solució que trobo, l'única que se m'acudeix per expressar qui sou dins i fora el pubillatge, és precisament anomenar-vos pel vostre nom. És precisament definir-nos com a queca i com a Anna. Com a queca i com a Anna en el sentit ple de la paraula, en una descripció perfecta i inefable de vosaltres. I potser sigui aquí on rau la màgia, en què cadascuna de les persones que estem avui aquí en tingui una tan diferent com encertada, sense necessitat d'expressar-la, d'encasillar-la en 4 paraules mal trobades al diccionari, només de sentir-la, de fer-se la seva. Però sé que avui no em puc quedar aquí i que, contradient-me, haig de cercar quelcom imperfecte que us pugui arribar a tocar o almenys sentir-vos identificats. Queca, si alguna cosa t'haig de dir per començar és que tens una humanitat que traspassa i malgrat que no sàpiga trobar el com ni el què d'allò que ens fa humans, sé que tu ho tens. Humil i transparent, esbojarrat quan toca i malgrat que no potser tothom hagi tingut el plaer de conèixer aquesta faceta, m'adull seriós quan també toca. Desprens confiança i unes ganes d'estimar-nos i d'estimar allò que fem que poca gent aconsegueix. Com poca gent aconsegueix, com ja vaig dir en un que altre discurs, arribar on has arribat tu. Ets d'aquelles persones que recorden, que persisteixen, que d'aquí uns anys encara sentiran alguna conversa d'aquells que un dia seran vigents. Gràcies per ensenyar-me i per recordar-me que el temps de vigència mai ha de ser un impediment per viure el pubillatge amb intensitat. Gràcies per haver viscut aquest any com si fos el primer, per haver marcat des del primer dia fins a l'últim. I t'admiro per això, però t'estimo més. Anna, gràcies. Gràcies en majúscula. Gràcies per ser. Per senzillament ser, per no deixar mai de ser. Aquesta explosió caòtica de sentiments i d'emocions. Per
irrompre la meva vida i voler endinsar-te en el nostre món de dalts i baixos, de crits i de plors, d'angoixes i de frustracions, de carinyo i d'empatia, d'amistat i de felicitat. Anna, fas les coses i transmets, expresses, fas que tot es mantingui viu, que cada conversa i cada moment es mantingui ple de vida. I et dic una cosa, Anna, mai, mai, mai et castiguis per qui ets, ni per què has pensat una cosa o una altra, perquè has fet una cosa o n'has fet una altra. Sent, Anna, sent moltíssim, sempre. Així és com et mantindràs indomable, així és com et sentiràs tu. I per últim, vull que sàpigues que per molts has estat una pupillassa digna de recordar. T'estimo. I ara, com que em sento que em quedo curta, m'agradaria llegir-vos un fragment d'un poema de la Maria Mercè Marçal que diu així. No esborraria cap revolt, cap culpa, cap rostre de cotell ni l'ombra de l'estrall. Ni el desert ni la sang sembrada a l'enda d'una, morta, ni els verds oasis del maig, ni cap miratge, ni el crit fosforescent dels ossos que els jacals han rostat i abandonen cansats. Prenc el camí que m'ha portat a tu, prenc el camí que m'ha portat a vosaltres, i el reprendria i el tornaria a aprendre, i tornaria a ser tímida, a ser insegura, a no voler parlar amb ningú, i potser l'Albert i la Laura tornarien al seu sis inamovible i reduït. Només per tornar a créixer, a recréixer, a fer-nos encara més grans. Gràcies per ser els nostres imprescindibles, la nostra relíquia. Gràcies per l'ahir i per l'avui, i tant de bo pel demà. Visca Piera, loco! Visca la Catalunya Central! Visca el Pubillatge! I visca Catalunya! I és que hi ha una família que a casa seva tenen molts, però molts, pocs. I evidentment aquest any no ha de ser menys. En Josep i la Tere al llarg de l'any ho fan tot molt més fàcil pels nostres representants i com sempre aquests els volen agrair. Així doncs, és el vostre moment. Josep Tere. Sí. Molt bona tarda. Doncs que pot fer-hi parlar
sorpresa als hereus que he perdut, perquè sabeu que estava manipulat, que la vida em té mania que no vaig recollir la taula ahir. Ho podem fer diferent. Sí. Ho podem fer diferent. El típic seria que parlessin ells, que ens expliquessin que ha anat molt bé l'any, que ho faran, però estaria bé també, no?, parlar amb els que els coneixen, no? Sí. Parlem una mica amb els que els coneixen i després que ells diguin quatre paraules, no? Estaria molt bé. Doncs vinga, anirem amb la Laia. On són els pares de la Laia? Mira, doncs vinga, anem cap allà. Ens ho passarem bé. A veure què ens expliquen. Mira, apareix aquí el Sergi Mata. Hola, Sergi. Apareix amb el carrer, tu i tot, eh? Aguantem-li la porta. Són coses del directe. Un aplaudiment. Però no veu fort que està dormint. Doncs vinga, anem amb la mare. Ai, que m'ho carrego tot. Bona tarda. Bona tarda. Bona nit, quasi. Com es diu vostè? Lola. Com ha viscut la gran del teu viatge? Molt bé, molt. Sóc jo i jo suposo que la meva. Sí, però quan després li preguntarem amb què ens quedarem del viatge. Com l'has vist? Has vist creix aquest any? Sí. Parla més, a veure si ho fa fer el discurs que s'ha preparat fa... Quan? 10 minuts? 5 minuts? Bueno, aquests són els millors discursos. Ha crescut? La pretenem perquè sigui pugilla d'aquí uns quants anys. I què vols, eh? Llavors... Les volem? Home, i tant, volem o no volem? Sí, home! Doncs vinga, he fet, ja tenim pugilla pel 2020 i... El que vulgui, Josep, i la tele, segons... Aquí tenim la web d'aquell any i l'aprofitarem. Doncs vinga, Laia, anem amb la Laia, a veure què diu. Miquel, sí, fes-li tu l'atracte, que així repartim. Ai, que ho fan juntes! Això no es fa. Doncs tu, manipulem. On són els pares de la Judit? Vinga, ui, sa mama! Ai. És que un micro fa molta por. Jo sóc el germà bo, no pateixis. Ah, que ens hem de... que ens gravi la tele, també. És que a més ens haurem de posar macos per això. Sí, sí. Ens posem? Sí? Sí? El look hi donarà l'ok. Doncs, bueno, bona tarda. Bona tarda. Bona nit, ja. Com es diu vostè? Jo em dic Vanessa. L'ha vist créixer la seva filla? Una mica, sí. També ha après a parlar, això ha passat molt bé. També. Home, la Fira del Sant Cris, la missa, la Festa Major, tots els actes d'aquí. Això li ha agradat molt a mi. Home, i el vermut del Sant Cris i la Festa Major també, no? També. Llàstima, perquè durant aquest any te'l perdràs, ja seràs vigent. Jo crec que el Josep i la Pepe et convidaran també. Bueno, ens ho hem passat bé, no? Sí, molt bé. Repetirem també d'aquests quants anys. Si vols, sí. Doncs ens ho coordinem, però no tampoc va ser comilla i dama i... Ah, està mig coordinat també. Així m'agrada, així ens assegurem. Doncs vinga, anem. Moltes gràcies. Anem cap al discurs conjunt. Sí, feu. A veure què diuen les petitones. Bona tarda a tothom. Bona tarda. Hem de dir que ens ha passat molt bé. Ens en recordem quan vam anar a Solsona i a la Nacional. Hi havia molta gent. Ens ha agradat molt aquesta part. Esperem. Aquest any segur que ens ho agradarem passant molt bé juntes. Bona festa major. I visca Piera. El micròfon al Jordi. Ah, ja estàs nerviosos. Amb el Jordi i l'Anna. Queda tal. Si aquest any pringueu, serà culpa dels germans, serà culpa d'altres persones si no pararem ni amb pares ni amb familiars. Bé, la vida ens ha fet una petita xuleta i jo vull parlar amb l'hereu de Catalunya. Això no es fa perquè teniu un títol, però... Que es mogui una mica. Així m'assec al costat de l'hereu. Estava estudiant a l'UAB i ara ve a casa meva a l'UAB i està bé, no li fa molta gràcia. Tu caduques d'aquí poc, no?
4 dies i ja cap allà a la caixa. 4 setmanes. Parlem? El 7 d'octubre farem la festa major de Pollatge. Tots esteu convidats. Us hi esperem. Avui per nostalgia que va fer el protagonisme. Ojo, que això després encara t'encolomen en algun càrrec. És l'hereu de Catalunya, l'Albert, la persona, podem dir el fanatari, que el Jordi l'han anat aquest any al Pollatge. I l'Elvira m'ha preguntat, que com que en Jordi sempre agafa el cotxe, corroborant que s'hi ha fet molts quilòmetres amb cotxe aquest any. És que jo no es puc ni arribar a comptabilitzar. És a dir, ha sigut impressionant. El que no ha parat, no ha parat. És una bèstia, és una bèstia. Pim, pam, pim. Pim, pam, pim, pam. Sí? Aplaudiu, aplaudiu, perquè... A més a més, no només fa molts quilòmetres, pim, pam, pim, pam, sinó que també arriba tard, no, Elvira? Sempre. Avui, també. Oh! Sempre. Està engegat el micròfon, ja? T'he tret a la rèplica. A veure, tampoc hi haurà tard. A l'escola estava amb tu. Home, perquè havíem quedat d'anar junts. Hem quedat a les 4 i mitja aquí al Foment. Avui l'han arribat tard. I hem marxat d'aquí a les 5, perquè, bueno, ha arribat a les 5. No té per tard. Arriba tard. No ens passarem, tampoc. Albert, Beri, me'n diries alguna cosa del Jordi? Com a neu has de saber aquella frase tendre-me cara, o sigui... No, ha estat un gran company de viatge. L'últim 2017 que ens queda aquí en aquest mundillo, juntament amb l'Anna. Que no se'n pari, com preguntava pel Jordi, jo, ja vindrà el doctor després ja, segurament, tranquil·la. Doncs això, que ha estat un gran plaer compartir 2 anys amb el Queca, que se'l trobarà faltar molt. I és això que em dic, que segurament és un d'aquells noms que acabarà sent mitificat i que d'aquí uns anys se seguirà parlant d'aquells mites com en Queca, i seguirà. Això és feina des d'aquí darrere, que l'esperit d'en Queca no pot morir mai. Manteniu-lo viu. El seu record sempre ha d'estar present amb tots nosaltres. I... Agafa'l. Ho vés preparant els discursos, m'ha agradat molt. Vinga, però només això. Judit. No patiu. Judit, què tal? Bé. D'on ets tu? Perquè si et presentem. De Tordera. Que la Riera. El seu nom és... Doncs la pluja d'aquests dies ha anat molt bé. Sí? Però baixava alguna cosa o...? Que sí. És que la Riera de Tordera mai baixa i fa molta broma amb Maresme sobre la Riera de Tordera, que no hi ha manera que baixi. I és la típica broma que el Pobiatge repeteix, com la típica de Sant Pol, que no és aquestes coses. M'han dit que et pregunti per les festes ahir al Jordi. No sé per què. La Judit ho sap molt bé. Que no. Com? És que no t'ha fet esperminguda. No, és que han sigut dos representants, ja no només parlo per en Queca, sinó parlo també per l'Anna, que han sigut dos representants pues, que molts pobles voldrien, els agradaria haver tingut. I no sé, pues que les festes, no només les festes, sinó tots els moments amb ells, doncs, no sé, marquen. Que sapigueu que això el Jordi i l'Anna no s'esperaven, així que espero que alguna llagrimeta també. Bé, el Jordi, un fort aplaudiment pel Jordi. Perquè m'han molt bé aquest foradet d'aquí, perquè ara parlarem de l'Anna. I amb l'Anna parlarem amb la Neus, que ja ha tingut la seva quota de protagonisme també, però bueno, aquestes coses que passen al viatge. Què tal, Neus? Molt bé. Bé, ja caduques d'aquí poc. Sí, a la Rui, tinc unes ganes, tu ho saps. Això no és per aquí. Ostres, i després... Després, clar que ens costava treure-li a Pobilla, si és que ets un sobrer tan malament. No. Tu ja fa molts anys que estàs vinculant amb el Pobilla. De fet, era més gent, però ens vam vincular amb ells. Exacte. Sí, però no. Vull una altra cosa. Tu, que eres molt petita, més cara, eh? També vas coincidir el Pobilla amb algú d'ells, no? Amb l'Anna. Sí, que era la nena de les dents tortes, que sempre li diuen... No, és que no li agrada, però si me'n recordo d'ella, que és trist, però... Però és per això, però sí, que me n'estimo molt. Això us ha vinculat molt, haver-vos conegut ja fa molts anys? Perquè recordo, doncs, al principi que... Vull dir, quan... Vull dir, ja teníem com ja alguna cosa especial que dius, ens hem de fer, perquè com que ens hem fet de petites, doncs, ens hem de fer. I va ser com... Doncs un motiu més per fer.
No sé, és que no sé com explicar-ho, però més o menys. Ha quedat clar. I què et destacaries de l'Anna? És que tot, no sé, és... Però és que és molt difícil de definir l'Anna, eh? És com molt ella. Ho sabem. És veritat. Sí, estic d'acord amb tu. Però... I l'Àlex també. Però, no, així... L'Àlex està allà per poder no surt el guió i no... Diu que sí. Au, la transparència. I la sinceritat, que crec que és molt bona. Però no per dir-te gràcies, sinó per fer-te la vegada. No és dolent. La sinceritat bona. Sí, exacte. No és dolent. És maca, l'Anna. Jo la saludo cada dia que passo parlant de la sabateria. Ella també. On és el Ricard, la Solsona? Aquí. No estava preparat? No estava preparat? Tu no fas teatre i saps improvisar. Exacte, això mateix d'improvisar. El Vivi em va dir a tots, oh, pregunta'ls-hi per això. Em va dir que tu me la liaries molt, i per tant vaig dir, a mi no me la liaràs si jo no espero res. I va dir que improvisessis. Així que, què diríem de l'Anna? Què diríem de l'Anna? Només de l'Anna? Un tema lliure, si vols. A mi no sé, m'has agafat molt convingut i això no ho tenia preparat. I jo, va, però què vols que sigui més? Cuqui, més... A veure, que toques la mà, si et portes una mica, no pot passar. A lo que queda en el momento... Bueno, va, No, va, fem una mica cuqui, va. Que quedi bon record. No, jo vull parlar de l'Anna i també del Queques, dels dos. Que... Per dir-ho així una mica. Que han estat... unes persones d'aquelles que marquen, que saps que... quan te'n vagis d'aquest pobillatge, quan te'n vagis d'aquest món, sempre els tindràs per allà. Perquè, per dir-ho per una paraula, són essencials, els dos. Han estat essencials dins del pobillatge i sé que ho seran d'aquí uns anys i que ens retrobarem, que ens farem aquelles abraçades que sempre ens fem. I són d'aquells que saps que hi són i que seguiran, per dir-ho així. No t'ho esperaves, amb el barracat. Que maco, eh? Alguna coseta més? No, jo crec que no, jo, és de veritat que no tenia res preparat. No, és que no estava gens preparat, però va dir tu, aquest de la Pondria, doncs el micro per ell. Doncs mira, t'has trobat el contrari. Bueno, a veure què passa més tard. Doncs, bueno, l'especial informal, que podeu dir més coses. Veig l'Anna una mica, bueno, i el Jordi també una cara que no... Ai, que estava a punt de plorar, alguna cosa així. Volen parlar, ja. Volen parlar, feu el discurs, vinga, va, una prova d'anar per ells. Pobillatge, que segurament, a més d'un de vosaltres, se'ls haurem passat pel cap. Què ha sigut per nosaltres el pobillatge? Primer de tot, creiem que ha sigut una història per renovar ambient, per créixer personalment, i també ha sigut tres persones que fa dos anys no es coneixien i que començarien una aventura que segurament avui acabi. Però per què d'acabar? Hi ha alguna cosa que ens faci por? Potser el que sentim o sentirem és impotència. Sabem que quan això acaba, els vincles que hem anat creant es debiliten. Alguns, però, tenen la sort de fer que aquestes unions es mantinguin fermes. Però què passaria si no existís el límit de vigència? Segurament els vincles s'enfortirien i l'amistat continuaria. Però el gran problema del pobillatge seguirà. I és que per molta gent que hi participi, en tots aquests anys d'història del pobillatge no hem trobat quina és la funció que hem de desenvolupar en la cultura del país. Per tant, com hauria de ser el pobillatge? Doncs bé, aquesta és una pregunta... No. Doncs bé, aquesta pregunta és difícil de respondre. Segurament tots ens haurem plantejat quina és la millor opció per millorar la situació del pobillatge en el moment que estem vivint. Si nosaltres haguéssim trobat una solució, vés a saber. Potser podríem fer un cop d'estat i crear la nova generació del foment de les tradicions catalanes. Bueno, i si tu vols, Josep, també, eh? I el Ponto, que també ens cau bé. Que si vol que pot ser delegat a la Catalunya Central. Acompanyat de Ferran Castells. I l'estricte protocol, que ho faci l'Elvira, ja que es necessita una persona borde, ella guanya el primer premi. Finalment, obriria una secretaria de drames i reials presidides per l'Albert i la Neus. Bromes a part, hauríem de fer una reflexió entre tots per trobar quin és el lloc del pobillatge a la societat d'avui en dia, ja que creiem que el pobillatge es retroalimenta i hauríem de buscar quin és el valor afegit d'aquesta tradició. I no és impossible, perquè som joves amb valor, ganes i empenta, per millorar allò que al final ens ha donat tant a tan poques persones. I ara, tot a parlar de nosaltres.
Com hem evolucionat en el viatge? En un principi podríem dir que ens vam sentir perduts i que gràcies a les persones que van anar apareixent en aquest camí tot va començar a ser més fàcil. I aquests petits passos van emprendre una aprenentatge que ens ha portat fins al dia d'avui. Després d'aquests 2 anys podem valorar que com a persones hem tingut un creixement personal brutal. Sonarà molt tòpic, però és la veritat. I què ens emportem del viatge? Podríem dir mil i una coses, però el viatge ens ha donat cas a qualsevol lloc de Catalunya. Si necessitem quelcom, sabem que podem comptar amb tota aquesta família. Aquest grup de gent està format per dones verdes i daurades que ens han proporcionat sabidoria, amor i un petit desastre. Les 4 bandes que fan brillar la Laura i els seus solsonins. El grupet de 10 amics que els unien eren tots els punts en comú que compartien. Gent de color blau tacats de verd, o un verd una mica nòmada. Uns veïns anoyencs igual de bojos que nosaltres. Per finalitzar, la sorpresa d'última hora, que demostra que el covillatge fins l'últim dia pots trobar persones que valen la pena. I tu, Elvira, la nostra companya de viatge. La nostra germana gran. Aquella amb la que podem comptar per absolutament tot. I per acabar el discurs, simplement ens agradaria fer una valoració personal de la nostra experiència. Bé, bueno, aquesta part, com que s'ha fet a última hora i ha anat tard, és el meu. Això ho he escrit quan estava a l'escola i com que no sabia com començar, us explicaré que mentre m'estava preparant la roba, la pobilleta de Ripoll m'ha enviat un àudio i una carta on deia que ho sentia molt per no venir i junar amb una frase del Petit Príncep. I ho he cregut convenient i m'ha agradat molt i he considerat oportú començar amb això. El temps que vas perdre per la teva rosa fa que la teva rosa sigui tan important. El temps que perdem amb cada amic pensant en ell per enviar-li alguna cosa fa aquest amic important. Crec que això ho resumeix tot. Tanco aquesta etapa sabent que aquí baix i aquí dalt tinc amics molt importants. No em cal dir noms, vosaltres sabeu qui sou. Només em queda donar-vos les gràcies per tant i per fer-me saber que heu deixat una marca al meu camí. A reveure, Poviatge. Després d'intentar respondre aquestes preguntes que potser us hauran fet reflexionar i tot, aquest any haig de dir que m'he sentit bloquejada. Després de viure un any de poviatge, un primer any de poviatge on la meva experiència l'havia viscut amb màxima plenitud i valorant a cada persona que se'm trobava pel davant, sento que no s'ha pogut aprofitar aquesta última oportunitat. Les persones ens reiem i donem mil voltes a les coses i a vegades ens seguem amb el que ja hem viscut i costa guapisar. Però no hauríem de fer això. I avui xoco amb la realitat i em dono compte de tot el que m'he perdut. Coses, perquè me'n porto a tu, Laura, a tu, Neus, a tu, Elvira, a tu, Queca, a tu, Girbà, a tu, Alba i a tu, Àlex, perquè vosaltres he après a deixar de banda tot allò que em fes mal, estimar de veritat i estimar com vull. Sempre he pensat que el viatge, una de les coses bones que té, és que tens l'oportunitat d'ensenyar el teu poble i les seves costums, i això passa fins i tot l'últim dia de vigència. Avui volíem, em feia il·lusió, visitar el castell de Piero i ensenyar-los aquells que havien vingut al matí al Sant Crist de Piero, ja que per mi és molt especial. Però ens hem trobat tot tancat i no sabíem què fer i a mi m'havia sabut greu perquè no els hi podia haver ensenyat res. I quan ja anava a dir anem cap a casa, anem a dinar al bar, en Pere de Tordera s'ha quadrat i sí o sí ell volia veure la joia del nostre poble i els seus nassos han anat picant porta per porta fins trobar algú que tingués la clau de l'església per poder veure. Aquesta petita anècdota m'ha fet molt feliç i m'ha fet pensar que és increïble que la gent de fora valori tant allò que a mi m'emociona. Tot plegat, estimo molt el viatge i marxo sabent o esperant que tant de bo algun dia torni a prendre la direcció que tanta vida algun dia li va donar. I bueno, per finalitzar, ens agradaria donar les gràcies al Tet Josep i a la Tita Tere. Bueno, moltes gràcies, us hem estimat molt. Ens heu ajudat per tot el que feia falta, de veritat que us estimem moltíssim. I això, molta gent els agradaria...
A molts pobles els agradaria tenir gent com ells dos, els quals ens estan cuidant tot el dia, són els nostres pares, vull dir... És que no podem dir res més. Bueno, jo me'ls estimo molt, però són els meus tiets, però... Sisplau, un aplaudiment per Josep. També vull donar moltes gràcies a l'Ajuntament per fer que aquesta tradició es segueixi. Tot i que a mi, per mi, i crec que a tothom, també ens agradaria que, quan jo vam parlar l'altre dia, que es potenciés més el viatge en el poble, buscant-li una nova imatge o intentant buscar una solució perquè no ens trobéssim amb dificultats i visca Pou. Visca la Catalunya Central. Visca Piera i visca Catalunya. Pels vostres discursos i si abans hem agraït la tasca realitzada per la família Mata, ara és el torn de l'Ajuntament de la nostra vila que vetlla perquè pugui llançar el pugui seguir la. Així doncs, demanem la presència a l'escenari de la Dama de Piera 2003, Anna Pallarols, per fer-li entrega d'aquest detall en símbol d'agraïment, que ens dirigeixi unes paraules i faci entrega de les plaques que reconeixen la tasca que el pugui llançar sortint ha realitzat aquest any portant el nom de la nostra vila arreu de Catalunya. Ja sabem que a tu t'agrada molt les dames, i que l'Anna Pallarols va ser dama de Piera, però avui és aquí com a regidora de Cultura, Gent Gran i Igualtat de Gènere, al Faristol. És avui un orgull ser aquesta tarda aquí i a més podré adreçar-me a vosaltres com a nova regidora de Cultura. Ja s'ha dit, però vull agrair la tasca de dedicació que fan en especial el Josep i la Teresa, però també a totes les pubilles i hereus caducats que presten a col·laborar molt activament en aquest acte. I també als pares i mares que acompanyen els més menuts. Vull agrair a tots els representants d'arreu que avui acompanyen aquí a l'Anna, al Jordi i a les dues menudes que també fan alguna sortida com ens han explicat i també els altres vilatans que avui ens acompanyen. Com ja s'ha dit també, ja fa uns anys, no diré quants, tot i que ells ja ho han dit, jo estava asseguda en aquesta platea, en aquestes butaques, que llavors eren una mica diferents, ara són noves, les hem renovat. I vaig pensar, Anna Pallarols, ai, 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 on m'he posat? Però des d'aquell moment vaig entrar a formar part de la família del Pobillatge. Un any després, que el temps passa molt ràpid, tornava a estar aquí dalt. Avui puc dir amb tot l'orgull que va ser una gran experiència. La recordo amb alegria i amb amor. Ser pobilla o hereu és un repte ple d'il·lusions, de compromís, d'estima a les tradicions catalanes. És la representació amb orgull de la nostra vila. És visitar pobles i ciutats de Catalunya que t'obren les portes al seu coneixement i a la seva cultura. Va més enllà de flors, de vestits, de cercaviles, de balls i de festes majors. És disfrutar amb la companyia de nous amics i crear moments molt bonics. Des d'aquí vull animar els joves de la vila, que tinguin inquietuds per conèixer aquest món, que no els faci por preguntar, interessar-se, sumar. És una gran oportunitat per viure grans experiències, que al llarg de la vida són un gran tresor. I perquè recordin aquest viatge dintre el món del pobillatge, tenim unes plaques que volem que guardeu amb tota l'estima. Moltes gràcies a tots. Unes plaques i un record per les petites, la Laia, la Judit, l'Anna i el Peca, per exemple, quan hi ha cosa.
Marcarà i serà un bon record. Moltes gràcies.
Jordi, he vist que s'ha tallat la faixa. Te'n vols posar un altre? No. Sí? He vist que els meus amics del Fons de Sud han marxat. Coses entre nosaltres i els de Piera. Llàstima. Ara que ja tenim proclamats els nous representants de la nostra vila i com és tradició, el faristol és tot vostre per dirigir-nos les vostres primeres paraules. Hola. Recordo un any, recordo fa un any, que estava en la mateixa situació. Heu entendut el micro? Tot i que en algunes zones costi una mica més trobar representants, la nostra tossudesa fa que seguim endavant. Som tossuts, sí. I n'estem convençuts, i la prova està aquí baix, on un nombrós grup de pobilles i hereus, pobilletes, hereuets, vinguts d'arreu del país, esperen per convidar el pobillatge d'enguany de Piera i conèixer els nostres representants, els seus representants. Autoritats pierencs, pierenques, bon vespre. Pobillatge, delegats, alcaldes, regidors d'arreu, amics tots. Sigueu benvinguts al meu poble. A aquells que han deixat de creure en aquesta tradició i a vegades ens posen pals a les rodes, se'ls haurien d'haver d'obrir els ulls en veure com es van fer les proclamacions magnífiques com les de Tasquera, la Fatarella, Vilalba, l'Alzar, Santa Susana, com a alcalde de Terra Alta, que es va fer a Bot, la Vall d'Aran, Gironella, Tordera, Mestanet, Navàs, Vilatenim, Manresa, Alpicata, Aitona, Pineda, l'Escala, i segur que deixo unes, algunes, amb aquestes últimes 3-4 setmanes. No us ho fareu. Amb actes plens de gom a gom i consistoris cada vegada més blocats amb aquesta tradició i el que representa el nostre jovent, cal remarcar-ho. Per tot això voldria agrair al nostre Ajuntament i a l'entitat Amics del Pobillatge de Piera l'esforç que fan per ajudar el pobillatge de Piera. També agrair a la Martina, Judit, la Laia. La Martina no s'ha posat malalteta pel torn avui i no ha pogut venir, però ella hi ha estat amb nosaltres. I en especial al Jordi i a l'Anna per l'esforç fet aquest últim any per preservar aquesta tradició a Piera. Moltes gràcies i molt bona feina. Des de Foment els vull donar a tots cinc un diploma commemoratiu amb agraïment a la seva tasca. I també vull felicitar i dir-los als nous que sortim avui i han sortit, que gaudeixin d'aquest any i que aprofitin aquesta oportunitat que se'ls dona. Val molt la pena, ja ho veurem.
també us donaré un vídeo. I ja ho veieu, és una part d'entrega d'obsequis, però bona festa major, visca Piera, visca Pobillatge i visca Catalunya. Avui volem donar gràcies a aquells establiments que ens han ajudat a fer-ho possible. Forn Bora de Piera, tradició fornera des de 1884. El Planeta de les Xutxes. Floristeria d'en Sis. Hostal La Cantina. Molt il·lustríssim Ajuntament de Piera. Tintoreria Digues. I Supermercat Les Clars. I a tots vosaltres, moltes gràcies per venir. En aquest moment va ser l'any passat i també l'altre. I l'altre, i l'altre. Pobilleta de no sé què. Però sempre és així, doncs. No, en nom del Pobillatge de Piera ens agradaria donar-vos les gràcies, però falta un membre de la família del Pozo. Pau, sisplau, pots pujar a l'escenari? Podeu aplaudir, sí. Bé, només dir-vos que moltes gràcies per la col·laboració i la implicació que heu tingut en nom del Pobillatge. I no només avui, sinó cada dia, que esteu al peu del canó. Així que gràcies i un aplaudiment per la família del Pozo de Torres. Això mama no sé on és la mama, però això mama és per tu. La Tere va fent. Un sobre en blanc, com m'agraden. Doncs ara sí, no? Va, ara que hem marxat. Abans d'acabar, volem recordar que un cop acabi tot l'acte del Pobillatge vigent, es farà una foto grupal aquí sobre l'escenari, i si no, encarrego el foment. I seguidament pujarem a sopar a les sales de dalt del teatre. Un cop acabat el sopar, es farà l'acte informal en aquest mateix teatre. I ara sí, tanquem l'acte escoltant l'himne de la nostra terra, el Sagrat Cor.